Paula? Dani! Companys de classe! Al col·legi! Has canviat. Excepte la cua. Tu també has canviat, excepte en els costums. Per què ho dius? Això no és xocolata per nens? Kinder Maxi? Per tu una bona xocolata amb molta llet és només per nens? Va, tasta-la. 100 grams de Kinder Chocolate Maxi contenen importants elements nutritius d'un quart de litre de llet. Mmm, genial. Ho dius per mi? No has canviat gens. Kinder Chocolate Maxi, ideal per tots.